Són 2:15. Bona tarda a tots. Comencem Grand Space una mica més tard del que és habitual. Normalment el fem a les 8, però avui hem hagut d'endarrerir una mica perquè el convidat que avui teníem, que és el president del Bàsquet Manresa, doncs ens ha demanat poder-ho endarrerir una mica perquè avui, no sé si ho sabeu, però avui fan l'entrega dels premis Regió 7 allà al Cursal i el Josep Maria Herms doncs, està allà a l'entrega de premis i no sé si d'aquí una estona suposo que ja podrà estar aquí amb nosaltres i podrem parlar una miqueta de tots els temes que tenim sobre la taula, que a part de l'actualitat esportiva, que no crec que ens expliqui massa cosa, però comentar una miqueta com està la situació actualment del club, de l'equip, doncs també sobretot el tema de la reforma del pavelló, ampliació, reforma, demanar-li tot el que nosaltres ens creguem, el que vosaltres vulgueu demanar-li, coses que potser encara no han sortit, la seva sensació de com ha anat tot el procés d'aquests mesos i mesos i mesos de negociació a l'ombra que s'ha estat fent per aconseguir doncs, la millor reforma possible, un cop es va descartar la construcció d'un nou pavelló, que jo crec que la meva opinió personal era que era la millor fórmula, no? Tenir un nou pavelló, tenint en compte les mancances que hi ha de pistes a la ciutat, doncs jo crec que era... Però finalment no ha estat possible i estem en aquesta pantalla de la reforma del pavelló i esperem que realment sí que es pugui tirar endavant tal i com es va presentar l'altre dia a l'Ajuntament amb l'alcalde i el regidor d'Esports, ja que sobre el paper doncs, sí que sembla que pot ser una reforma bastant que pot ser que ens cobreixi bastant les necessitats que tenim, tant el club com la ciutat, ja que es trobarien davant d'una instal·lació doncs, realment actualitzada, que podria doncs, acollir grans espectacles de gran format i tot això ens faria que Manresa doncs, seria més capital i ens donaria també aquest plus que tots ens d'orgull i d'autoestima que tant necessitem i que tot plegat doncs, ajuda, no? Estic esperant també que entri el Xavier Prunés, perquè ara sembla que té algun problema, ja que m'està demanant si ha començat, i dic sí, ha començat, però ell no ha acabat d'entrar. Si de cas deixaré per entrar l'Aleix Cabré, que... Aleix, estàs per aquí ja? Aleix? Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos i res, per parlar una miqueta de tot plegat, no? Sobretot la idea era parlar d'això de la reforma i d'altres cosetes que vagin sorgint doncs, d'aquestes darreres setmanes, mesos, doncs, que han passat diverses coses i que ja està bé, no? Que ho parlem. Què expliques? Com ho veus tot això de la reforma i tot això, tu mateix? Bé, jo el de la reforma jo veig un pas endavant. Jo sí que veig diferències respecte a l'any 22. Jo trobo que hi ha diferències, més que res perquè al 22 no hi havia unes estructures, com ho diria, unes estructures sòlides entre club i ajuntament, és a dir, l'acord que es va presentar el dijous passat està fomentat i acordat i més que treballat amb l'Ajuntament i ara doncs això que van explicar, no? Que
que hi ha el projecte executiu es tindrà a la primavera, o els timings que es volen seguir són que el projecte executiu es tindrà a la primavera i a partir d'aquí licitar i començar les obres lo abans possible. Són uns processos llargs, però almenys l'acord entre Ajuntament i club ja està lubricat, cosa que el 22 doncs no... Hi havia la intenció, però ja sabem que hi ha hagut disparitat de pressupostos. No, ara estem parlant ja de xifres tancades, ja bueno, s'està negociant ja el finançament i s'intentarà doncs tirar endavant, que és el que... Sí, sí. Sí, realment jo penso que la gran novetat que hi ha hagut ara doncs, és que hi ha hagut un acord entre el club i l'Ajuntament, que fins ara no hi era, perquè el que en un primer moment, que per això el Josep Maria també, per això està convidat avui també perquè ens ho expliqui, el que en un primer moment doncs, semblava que l'Ajuntament volia fer de lo que realment al final es farà, doncs hi ha un abisme, es veu que, per lo que m'han dit, de lo que s'havia de fer i el que es farà. No? Doncs, bueno, de fet, estem davant d'unes xifres que podien estar al voltant dels 20 milions d'euros. Sí, 20 milions. I el que es volia fer en un primer estadi eren 8. O sigui, imagineu-vos el tipus de reforma que es volia fer, que pràcticament era una reforma per quedar-te igual. Perquè, bueno, hi ha hagut molts balls de xifres. Aquí es va passar dels 8 als 12, l'última xifra es deia uns 25. Hi ha hagut un ball de xifres i aquí s'han ajustat moltes coses que ara el president ens explicarà, però que bàsicament amb aquests 20 milions, aquesta reforma, vull que quedi clar que amb els 20 milions s'assoleix un pavelló totalment apte per Lliga CB, amb totes les coses que demana la Lliga CB, que això era lo principal i lo més urgent. I que per això s'arriba a un acord, no? Perquè amb aquests 20 milions poden encabir totes les necessitats que la Lliga CB reclama. Sí, jo crec que sí. Bueno, per lo que van explicar l'altre dia, que vaig veure una mica la roda de premsa, doncs sí que hi ha uns mínims, no?, que sembla que aquest pavelló sí que tindrà, no? Per exemple, coses bàsiques com, per exemple, doncs, que hi haguin vestuaris per àrbits per dones i homes, que això és una cosa que bueno, són coses bàsiques, no? Com poder canviar el parquet. Aquest parquet no ha estat canviat mai. O sigui, estem parlant d'un parquet que té 32 anys. Sí, o 33 anys. És a dir... Sí que s'ha lijat i s'han fet... s'ha brillantat... adequaments, però el pavelló no s'ha... Però no s'ha canviat mai. El parquet no s'ha canviat mai. No s'ha canviat mai. Llavors... Ja tenim el Prunés aquí, Sí, el que passa que no sé, per mi que deu tenir algun problema, perquè l'estic convidant a parlar, però no entra, no? El Xavi encara... Alguna vegada encara li costa una mica entrar, però bueno, ja entrarà, ja. No sé, jo, sincerament, la meva opinió, com a mínim, jo era bastant partidari del pavelló nou, jo també us ho he de dir, perquè si ara el Xavi ja està aquí. Xavi, ara sí? Xavi? Sí, perfecte. Sí, has tingut algun... El Grove. Tancar-ho tot i tornar... I bé, ha funcionat. Sí, normalment el reiniciar funciona. Sí. Bueno, benvingut. Res, estàvem comentant amb l'Aleix una mica avui el tema de la reforma i tot això que ens van presentar l'altre dia, doncs
Jo els deia que la meva opinió personal jo era bastant partidari del pavelló nou, ja sé que tu, Xavi, no, perquè veies que No. podia una instal·lació, tantes instal·lacions grosses, doncs potser no Manresa no podien assumir-ho, no? No. Però, bueno, ara estem en aquest estadi, doncs endavant i a veure si es pot fer. Què en dius? Sí, a veure, doncs, el finançament ara, no? Finançament, Sí. que és el que s'ha d'explicar una mica bé, no? Perquè no s'ha acabat d'aclarir, no? Les parts, quines seran, com es farà, no? El No, projecte... les parts Sí, les parts sí que s'han sí? dit, Xavier, el que no s'ha dit... Quan El que paga no, cada un? Quan paga cada un? Quan paga? Ah, el que no s'ha dit i el que s'està treballant i el que encara no es pot dir són les parts, però ah. No, les això ho institucions sabem, sí, s'han sí. dit i s'han dit Sí, i estan però per la labor. Però el més important és saber el que paga cadascú i que ho pagui, no? Perquè aquí també ara estem amb la cançó de l'enfadós, amb els pressupostos que no s'aproven a nivell de l'Estat i moltes altres coses, no? Bueno, l'alcalde va dir que bueno, que era òptim que tinguéssim uns pressupostos, això està clar, però també va dir que hi havia altres fórmules d'aconseguir el Sí. finançament. Per tant, Al final tot és el mateix, tot és la voluntat política que s'ha de tenir, que ara sembla que per fi doncs, s'han posat les piles, no? Després d'un renunci del primer projecte que se'ls va disparar, no sabem massa per què, perquè no es va fer un seguiment i se'ls va anar el pressupost o sorpresa, no? I després el van voler baixar 12 milions, han vist que era impossible, amb 12 milions, i ara estem amb aquests 20, no? Encara que no hi hagi pressupostos, és evident que si hi ha voluntat política, si s'apreta, si es convenç a la gent doncs, que manen, que han de donar els diners, com en el seu moment va passar fa 30 anys quan es va construir aquest pavelló, doncs això hauria d'anar en marxa, no? I si tot va com ha d'anar, creuem els dits i no passi res i bé, tothom compleixi, doncs això ho tindrem en marxa durant el 2027. Veurem si abans o després de la cita electoral, però jo, home, ara mateix firmaria que el 2028 aquest pavelló renovat fos una realitat. I amb el que deies això d'un pavelló nou, sí, home, estaria molt bé fer un altre pavelló nou, però amb el que costa Manresa fer les coses, amb la dificultat que hi ha per mantenir les instal·lacions, crec que el més oportú era fer aquesta reforma i que es desencallés, perquè també un dels problemes que hi ha hagut és que, això després el president, si vol, ho pot comentar, és que dins la mateixa Junta també hi ha hagut aquest debat, També hi ha hagut aquest debat entre els que volien un pavelló nou i els que volien la remodelació. I això en algun moment també ha sigut un impediment per no avançar, perquè... Sí, fins a algun punt que ha tensat una mica la corda. Ha tensat i en algun moment afavoria doncs, que la cosa no tirés endavant i que l'Ajuntament no s'hi impliqués. Per fi, jo crec que des del Manresa, des del bàsquet Manresa, han recapacitat, han vist que això era el més factible i s'ha tirat endavant, s'ha fet aquest acord amb l'Ajuntament, que em consta que fins a l'última hora s'han anat retallant, s'han anat polint detalls, perquè no ha sigut fàcil, i a partir d'aquí doncs, estem bé en aquest panorama, no? Que ara sembla que sí, que durant el 2027 tots aquests tràmits que són molt llargs, que s'han de presentar el projecte, s'ha de concedir després les obres, bé, molts tràmits, doncs, que duren un any o més, a veure doncs, si entre el 27 i 28 per fi tenim el pavelló que no és només pel bàsquet, que això també és el que moltes vegades s'explica, no és només pel bàsquet, és perquè Manresa necessita una instal·lació doncs s'hi puguin fer actes, esdeveniments, concerts que són necessaris, no? I a partir d'aquí, doncs, un cop s'hagi fet això, tota la zona esportiva del Congost, tot l'esport de Manresa vagi tenint les instal·lacions doncs, que es mereix. No? Ara sembla que amb l'avinguda aquesta de l'esport que connectarà l'eix doncs aconseguirem més espais, més aparcaments, però tota aquesta zona s'ha de descentar perquè amb tota la força, el poder esportiu que té Manresa amb les seves entitats, l'aspecte no és el que caldria
que tingués. Veurem si a partir d'això doncs, ajuda a estimular-ho tot plegat i es fa les inversions que calen. Sí, la veritat és que sí. Jo he escoltat partidaris del pavelló nou que també tenien molts arguments i també realment tenien part de raó, però esclar, sí que és veritat que Manresa és una ciutat mitjaneta, tampoc no som capital de província i tot ens costa molt, el que dius tu, Xevi, que tot costa molt i que millor allò que diuen, no? Mejor pájaro en mano, no? Perquè... Sí, i moure pedres costa molt i no és unànim. Quan es parla d'això del pavelló, doncs aquí més hi ha gent que hi està directament en contra, perquè creu que és un tracte de favor per un club, quan no és, quan repeteixo, no és això. És una instal·lació que una ciutat com Manresa doncs, es mereix, no? Ara es parla això que serà tota la Catalunya central, bé, però és que això ja tindria que estar clar des de fa molts anys que és necessari i que aquella pot ser el propi pes. Bé, esperem doncs, que ara sigui que sigui de veres, Sí, ara l'enfoc que s'està fent ara jo crec que és l'encertat, no? Perquè també involucres que és un tema estatal, no? Catalunya central i tot el que això implica i al final doncs és això, no? Tenir un club com el Bàsquet Manresa pues ajuda a que això es faci, però com tu comentes, Xavier, no és només pel bàsquet, sinó és per la ciutat, és per poder obrir la ciutat a l'estat, no? I fer Manresa més important del que ara és. Sí, però això al final és Manresa qui ho ha de treballar, s'ho ha de guanyar. Està molt bé això, la Catalunya central, no? Però el que s'ho ha de barallar és Manresa, perquè és la ciutat on realment es farà aquesta instal·lació i són les institucions d'aquí els que han de pedrar molt, que és difícil, ho sabem. No som capital de província, no tenim cabildos al darrere, aleshores aconseguir el pressupost i anar a tocar les institucions costa, però és el que s'ha de fer i la història de Manresa i la seva capacitat s'ha de demostrar en fets com aquest, no? Doncs endavant les atxes i anem cap a aquesta reforma que he fet una mica els deures, he mirat una mica els números, sembla ser que passaríem una ampliació d'un 45% de la superfície, que Déu-n'hi-do. Llavors hi hauria un increment d'unes 1.500 localitats, que passaríem jo crec que estaríem al voltant d'unes... El ratllant, les 6.000, suposo, no crec que les superéssim, o 5.000... Bueno, això de les xifres no es pot dir massa alt. No, a veure, diguem-ho clarament perquè no ens faran fora de la CB, no ens faran fora. El Congost actual, la capacitat és per 4.000 persones, justes i pelades. Hi ha uns seients de fusta a darrere els dos fons, que és on es fa l'ampliació, allà se'n posen 200 més. Ara, el pavelló aquest ampliat, no, és que a vegades fem uns jocs de mans i diguem les coses clarament. Igual com el d'Andorra, tampoc fa 5.000... Tampoc compleixen, no. Encara és més petit, de 3.500. Però ara, amb aquests 1.500 més, el nou Congost tindrà una capacitat per 5.500 persones. Sí. I més de 6.000 per tema de concerts, esdeveniments, etc. Serà més petit que Barris Nord. Serà una mica més petit que Barris Nord i més o menys com Fontejau, jo diria. Que serà... Fontejau té més o menys aquesta capacitat. Fontejau ja estan parlant de fer una ampliació també, però bueno. Tampoc em sembla que tampoc omplen... Que també no, l'altre dia contra el Barça vaig estar veient i aquelles grades del fons estaven buides, pràcticament. Hi havia bastant plàstic, es veia, o sigui que... En fi. Escolta, 5.500 localitats sentades, assegudes o unes quantes dretes, esperem que a la grada puguem estar però que, pot ser una... I bé, què més tenia jo aquí posava? L'ampliació, això, passaria de 8.000 metres quadrats a 11.500 metres quadrats, un augment del 45%, hi hauria un canvi radical de la imatge exterior. Llavors, una cosa importantíssima és que hi hauria una botiga i un restaurant que estarien a peu de carrer, per fi, a peu de carrer,
i oberts de manera permanent, perquè això és un dels altres grans hàndicaps que tenim ara, que allò sembla un Fort Knox, allò sembla tot tancat i barrat, quan allà hi passen centenars i centenars de persones cada dia, o sigui, i és una llàstima que no puguem tenir una botiga allà i que es pugui... I és un contrast amb la part del davant, que és el complex, no? Allà passa molta gent, allà sí que hi ha un restaurant obert, no? I veus aquella part que està plena de gent i a l'altra banda, doncs, com bé efectivament dius, és la fortalesa, no? Allò d'aquelles portes blaves tancades i barrades. Sí. Doncs, bueno, és un pavelló, és això, un pavelló, la mentalitat de fa 32 anys, doncs ara la cosa ha canviat i amb aquesta reforma doncs, ens posarem al dia i podrem tenir una botiga i un restaurant que, bueno, estarà, doncs, que es farà, espero que faci goig i que puguem estar tots plegats orgullosos. No es va parlar del museu, jo entenc, i amb el Josep Maria li vull demanar, jo suposo que hi haurà un espai dedicat per fer un museu en condicions, perquè, home, Manresa, algun títol tenim, saps? Vull dir que penso que hauríem de tenir un museu una mica en cara i ulls, això suposo que sí que també està projectat. I doncs això, a veure si a finals de l'any que ve es pot posar una pedra. Aviam, esperem, jo ja firmo, però ja ho veurem. Ja en parlarem, no? Què més? Voleu comentar-me alguna cosa més? No. En tot cas, a finals de l'any que ve no, Jo ja et dic, No, alguna pedra. Més aviat primers del 27. Sí. No, però posar una pedra em refereixo a que comencin a treballar, Vull dir que no... I tant de bo, doncs, això, l'estiu del 27, que no hi haurà lliga, doncs es pugui fer, s'haurà de fer per fases, no? Entenc, i que es pugui començar, doncs sí, jo diria això, el 27 seria una bona data. I aquí entrem en un altre tema, que és el tema esportiu, no? Vull dir que un de les grans... El que hem de mirar és de salvar els mobles. De salvar la categoria, sí. Salvar els mobles com sigui, perquè si no... Home, tinguem clar que algun any es pot baixar, sigui aquest o sigui un altre. Això hauria de ser independent de que es faci la reforma o no, perquè això, per la dimensió que té el Manresa, és molt probable doncs, que una temporada es baixi i, home, sap greu, però no ha de ser un drama perquè forma part de lo que és la vida d'aquesta entitat, No, i hem de tenir clar que cada any serà més complicat. Perquè s'estan pujant... Bueno, jo, Ernest, dic les veritats. S'estan pujant pressupostos i al final la màgia no es pot fer cada any. No, a vegades s'encerta més, a vegades menys, i bé, doncs s'ha de pedalar molt i quan toca s'ha d'intentar reaccionar i alguna vegada s'ha aconseguit, no? L'última, doncs, amb el Pedro aquella temporada, no? Que recordem que estàvem 3 a 17, estàvem, a la jornada 20, una cosa que semblava allò irrecuperable, i es va aconseguir salvar i altres no s'ha pogut, no? Però ja et dic, no s'hauria de vincular una cosa amb l'altra i són dos casos, són dues situacions diferents, però sí, el tema esportiu, doncs, ens preocupa a tots bastant, no? Això està clar després del partit de l'altre dia a Múrcia, que fins i tot l'entrenador va canviar una mica el discurs, no? De la que havia dit una setmana abans, després del partit de Bilbao, doncs sembla que, ostres, comença a sonar alguna alarma, Estan una mica espantats, penso ja, perquè veuen que potser la reacció que esperaven d'alguns jugadors no arriba i ara veuen que el calendari és un calendari molt exigent i que estan una mica amoïnats. A veure, no sé, a veure si hi ha algun moviment, el que és la direcció esportiva, si estan fent algun moviment, jo no sé res, ni allò no l'ansis, però jo diria que alguna cosa es deu estar coent perquè anem molt mancats, sobretot de rebot. O sigui, jo penso que el rebot
és capital, sobretot amb el tipus de joc que volem fer nosaltres, perquè nosaltres que volem fer agafar el rebot i córrer. O sigui, és que el problema és que no podem córrer. O sigui, fixeu-vos Home, que no fem cap contraatac. O sigui, no... hi ha un jugador que pràcticament no intervé, no? El cinquè pivot, el Volaví, no? I està clar que està clar que la capacitat sota Cistelles, tot i que també opino que hi ha més vies d'aigua, que hi ha moltes més vies d'aigua. I clar, i que això és el que els preocupa, no? Perquè si fos només un tema concret, només una peça, pim-pam, però, clar, hi ha més vies d'aigua, a veure què explica el president, com ho veu, i què li transmeten. Sí, jo veig un problema en el rebot, com bé comenteu, i un problema de generació de joc. Llavors, a partir d'aquí, sempre s'ha fet, i una de les preguntes que li podem fer al president és si la direcció esportiva demana, doncs es posen diners d'emergència per poder resoldre la situació i a veure què passa, però jo 2 fitxatges, si es poden fer, sí que els faria. Home, suposo que estan pendents de Plummer, a veure el que pot aportar, aquest jugador una vegada s'hagi recuperat, però en tot cas jo a Plummer el veig el clàssic microones, no? Que pot fer molts punts en un moment determinat, però això que dèiem un generador i anotador regular, que sempre l'hem tingut els últims anys, no? Correcte. Thomason, Harding, Papi Badio, Han, clar, això es troba a faltar, tot i que Obashoan està fent molta feina, és molt complet, però no se li pot carregar això. Oval també doncs està... I clar, potser la peça de dins és la que més s'està notant, no? Això perquè ja no és el rebots, és la defensa també, no? Perquè tenir un jugador que impacti més amb quilos, perquè Cao fa moltes manxades, però tampoc té una envergadura física de pes, no? I Golden li està costant allà sota, és un jugador que li està costant, no? Crec que Golden, jo tinc la sensació que s'està... Ell està veient que, com que hi ha pivots d'aquesta envergadura, ell es fa petit allà sota. I s'està frustrant. Ell mentalment... Està frustrat, aquest nano. El dia de Granada va tenir un moment crític, que crec que el campo va estar molt bé, perquè als últims minuts no s'estava atrevint a llançar. No, Bilbao, no? Bilbao. Ell no s'atrevia a llançar i realment els defensors l'estaven permetent llançaments i el Campondol va canviar i finalment li van acabar entrant i es va guanyar un partit, que també val a dir-ho, va ser un partit que es va guanyar doncs d'aquells amb la Verge de l'Alba i la Verge de Montserrat apareixent en els moments claus, no? Els tres patrons es van ficar d'acord. Va aparèixer tot allà i això, clar, també és una mostra de com es va, no? Però, clar, és el que dèiem, falta aquest 2 generador, anotador i falten més coses, no? El 3 també, Àlex Reyes està molt sol, està pràcticament ell perquè Nutzen tampoc es va lesionar també, li costa entrar, Oval ajuda perquè pot jugar pràcticament en les 3 posicions exteriors, però bé, hi ha hagut dies que sí, que amb aquesta grapa que té, doncs ens fan falta més ovals, no? Es deia, però tampoc se li pot carregar tot, no? I una altra peça que ja dèiem al principi de temporada que també podia faltar, a veure, Luis Olinde és un jugador que té classe, que té veterania, però tampoc no està portant números dels 4 de referència que teníem els últims anys, no? Clar que els 4 que teníem eren Derrick Alston Jr., Robinson i Boneke, no? Però, clar, és que els últims anys... Això ja ho sabíem a l'estiu. Ja, però és que, clar, però pensàvem que podríem tirar, però, clar, la lliga aquesta després em demostra que aquests jugadors diferencials, i més en el Manresa, que quan que si corres molt bé, però si no corres, en el 5 contra 5, després t'estàs menjant la pilota, no? Ens està costant moltíssim anotar, no?
I altres anys, altres temporades sí que hem tingut aquests jugadors, no? Que era una miqueta doncs, la referència a que et podies encomanar quan les coses anaven mal dades, no? I ara hi ha moments de certa impotència, no? De que es van passant la pilota i no hi ha solucions, no? No sé què opineu, però Sí. jo ho veig una mica així, no? No, totalment. I ara, bueno, si no m'equivoco, queden 4 partits abans de les finestres. Sí. Doncs és el moment de moure l'arbre. Home, el calendari, perquè us feu una idea de com està el tema, aquests 2 propers mesos, bé, ara hi ha 4 partits abans del Paron famós, al Lleida a casa aquest diumenge i després també de Lliga a la pista de l'Unicaja, i 2 partits a fora d'Europa. Cluj, no?, demà, Cluj i Venècia. i Venècia. Però és que entre novembre i desembre el Manresa jugarà 12 partits i 8 són a fora. Pues imagina't. 8. Imagina't. I a casa només 4. 2 de Lliga, que són aquest contra el Lleida, vale? I després contra el Barça. I els 4 de fora, que són aquest de l'Unicaja, Joventut, Burgos i Saragossa. És a dir, un Barça que suposo canviat, que suposo. estarà ressuscitat una miqueta. Bueno, veurem què passa amb el Barça. Veurem què passa amb el Barça. No anticipem coses perquè la gent està anticipant moltes coses i jo no ho tinc tan clar. Bueno, que s'ho facin, tu. És una altra casa i sap greu pel Joan Penyarroia, que és d'aquí, de Manresa, nascut a Terrassa, però absolutament manresà i amb la samarreta retirada del Nou Congost, però que s'ho facin els de Can Barça i pensem en la nostra, que tenim prou feina. Ja en tenim suficient. Sí, molta. I Europa, doncs això, Europa doncs, no és primordial. Europa és una competició doncs, que és la segona claríssimament, que si es guanyen partits bé, però bé, tal com es presenta, caldrà prioritzar, com ja es comptava, absolutament la Lliga per anar sumant tot el que es pugui. Sí, de fet ja sabíem on ens ficàvem, o sigui, és a dir, el tema de l'Eurocup ja sabíem que costaria, doncs, si tenint un començament de temporada amb una mica normal i que els resultats ens haguessin acompanyat, que de fet encara no estem tan malament, que deies tu, Xavi, al final, vull dir que estem amb 2-4 i estem vull dir que no estem tan malament, però sí que la sensació és que estem una mica coixos, com si diguéssim, i això ens fa una mica de cosa. La sensació és que si no millores te'n vas a baix, perquè ja tens els uiuiuis, Andorra va guanyar Unicaja, Granada va guanyar València, aquesta lliga és molt complicada i toca reaccionar, que podem reaccionar. És matemàtic, has de guanyar 12-13 partits. Si no els guanyes, te'n vas avall. Te'n vas al pou. Aleshores, quan més tardis a sumar-los, doncs pitjor, però potser bé, a vegades tocar coses tampoc és fàcil i s'ha d'esperar el moment i a veure, jo crec que ara intenten a veure si els implicats reaccionen, no? Si hi ha doncs, jugadors doncs, que sí poden adaptar-se a aquesta lliga, perquè l'inici va ser bo de temporada. Els jugadors han entès la filosofia, no? De córrer, però clar, et plantes després amb la realitat de la competició, el que costa guanyar en aquesta ACB i no arribes i de moment no estem malament de resultats, però s'està patint i això ja es demostra, no? Es demostra, sí. El que hem de mirar és de no haver de no fer els canvis, de no reaccionar quan ja portem moltes pedres a la motxilla. Si hem de mirar de fer, si ja detectem els... De fer-ho ara, d'intentar fer-ho ara. Aviat. O sigui, perquè després quan vas molt carregat de motxill de pedres ja sabem que costa una bestiesa remuntar. Llavors, i més quan t'ho ha demanat l'entrenador, que l'entrenador ens va fer saltar les alarmes, no? Sí. Està clar que
Està clar que A veure, l'entrenador... es pot guanyar el Lleida, és un partit complicat, però si els jugadors doncs, responen, si l'afició hi posa, però també es pot perdre. I si es perd clarament, tampoc ens hem d'anar directament al pou, no? Això quedarà molta lliga, es guanyi o es perdi, però sí que hi ha uns senyals evidents i que, bé, en part es poden corregir coses, en part jo diria que no? Perquè ja et dic, potser el cas més clar és el del pivot, no? Aquell cinquè pivot que directament crec que se li ha perdut la confiança, no? Però clar, per volar vit tampoc no compto que vingui una primera espasa, no? Si es fa el canvi, no? No, ara deien, bueno, Oriol ha acabat allà a Mèxic, potser estic dient, possibilitats, no que tingui informació, ni molt menys. Però... Home, gairebé qualsevol jugador aportarà més que ell, perquè ells que clar, no juguen... És això, que necessitem un tercer pivot que aporti. Jo crec que Caudirici, adreçant-lo defensivament, jo crec que és vàlid. Golden, 3/4 del mateix. Bueno, jo, a veure, si poguéssim és un dels jugadors que s'ha de posar les piles, És que, clar, fer aquests canvis també després costa molt, No és el mateix un Bolaví que un Golden, segurament, Segurament que el que cobra l'un i cobra l'altre és diferent, i després rescindir contractes, això no és fàcil, i s'intenta, doncs, els que han de ser pal de paller, que Golden, en principi, és un dels jugadors, no?, que ha de tirar del carro, doncs a vegades l'adaptació els hi costa. Veurem a veure què. Per sou és Golden, Benítez, Olinde i Plummer. Clar, són jugadors allò que s'han fitxat, i després doncs Oval, que està fent potser més del que s'esperava, no? Però aquests jugadors han d'ativar, no? I Cao també, doncs, que porta, no? Que Cao és molt espectacular, però ja et dic, a vegades en defensa és un forat. Es queda curt, i aquesta lliga, ostres, no et perdona, quan hi ha un forat allà, els equips ho exploten, No, per això és la millor lliga d'Europa, perquè hi ha un scouting perfecte. Mira, les primeres jornades Golden estava còmode, i ara ja li paren aquesta passada i continuació que fa amb Benítez. Ara ja no la pots fer, perquè ja te l'han detectada. Però d'altra banda, estar en aquest grup de 6 o 7 equips que lluiten per salvar-se és l'espai natural del Manresa. Això també tinguem-ho clar, que per potenciar el pressupost és el que ens toca, que moltes vegades està per sobre perquè es fan molt bé les coses, no? Però estar aquí, doncs, amb Girona, amb Granada, amb tota aquesta sèrie d'equips, Breogán, no? És una mica, doncs, la llei de vida, mentre no tinguem un superesponsor que et doni... Un mecenes, un Juan Roig de la vida, Bueno, doncs, mentre això no arribi, doncs el normal és estar així. I, per exemple, Lleida aquest any té molt suport econòmic, té aquest any han fotut una injecció econòmica té sponsors al darrere, i per això ha pogut fitxar jugadors de l'Unicaja, del Gran Canària. Aquesta gent no venen gratis, són jugadors que venen amb molts diners, i bé, doncs clar, és un equip que porta poques temporades, i sap greu, doncs, que vagin amb aquesta, entre cometes, xuleria, no? Però bé, és que tenen recursos en aquest moment, no? I aspiren clarament a ser a la Copa del Rei, no? Doncs bé,
que per gaudeixin. resultats i per joc s'ho estan mereixent també. Sí, per això, i clar, i diumenge ells tenen clar que aquí venen a guanyar sí o sí, no? I per això, doncs, clar, és una batalla doncs, que la gent ha d'anar preparada per tenir-ho clar des del principi, amb vosaltres amb la grada d'animació tibant del carro, no? Perquè, si no, ostres, jo que veuré per la tele espero no sentir-me els amics aquests de... Els del nucli Bordeus. Els del nucli Bordeus famosos, no? A veure si... Que volen que sigui un barri Sant Petit, això. La temporada passada ja recordo que van fer com una processó fins al Congost, tal, doncs... Tenen aquest momentum i ara l'han d'aprofitar i ho fan molt ben fet i estan fent una feina bestial, vull dir que no... Jo el felicito, vull dir, sincerament. El que passa que nosaltres jo penso que ens hem de fer valer. Nosaltres estem a casa i hem de... Tothom qui vingui al Congost ha de venir amb mentalitat de que anem a una batalla esportiva. O sigui, però això cada partit. Això és una mentalitat que hem de tenir cada partit. No, està clar. Sembla, Ernest, que tens ja el president per aquí, no? Això, sí. Sí, Josep Maria, va, que ja veig que estàs aquí. Josep Maria, què dius? Com estàs? Ara. Hola, bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, disculpeu-me, però és que acabo de sortir dels premis aquest del Regió 7. Per cert, hi havia el president Illa. I he vingut tan ràpid com he pogut. Molt bé. No hi has preguntat al president Illa sobre el pavelló? No hi has ficat pendent? De fet, no ha fet falta. En la xerrada de clausura de l'acte, el president s'ha compromès a aportar la seva part, la part que li correspon a la Generalitat de Catalunya econòmica pel desenvolupament del pavelló. Ah, sí? En el Parlament que ha fet? En el Parlament... Molt bé. Sí. Home, doncs, escolta'm. Doncs mira, ja tenim una fracció. Ja tenim un quart, ja el tenim. Sí. Bé, doncs què? Doncs Josep Maria, res, hem estat parlant ara, deu fer ja ben bé 40 minuts o així, sobretot del tema de la reforma del pavelló, que és el que... bàsicament és el que per això t'hem convidat i tot això. I ara estàvem una mica parlant també de l'actualitat esportiva i de la situació actual, de la situació complicada, que tenim una temporada difícil, que ja ho sabíem, que el Manresa, doncs, el que diu el Xavi Prunés, el normal és que estiguem en una situació de la part baixa de la taula, això és una cosa que és el normal, vull dir que no és una cosa extraordinària, i ara l'última cosa que estàvem comentant és que el diumenge ens arriba un Lleida que té un volum econòmic important i que estan en un bon moment esportiu i que hem d'estar tots mentalitzats per omplir el Congost de vermell i amb una mentalitat d'anar a una batalla esportiva, que deia jo, i amb ganes de demostrar que a casa som molt difícils de guanyar. Tu, no, Josep Maria, com ho veus? Sí, absolutament. El diumenge arriba al Lleida, com molt bé dius, amb una dotació pressupostària excel·lent, amb un equip que han muntat aquest any espectacular i esteu veient els partits que està fent i amb qui està guanyant. I com ja sabem tots, amb l'afició aquesta que també tenen espectacular, que intentaran, òbviament, i com no pot ser d'una altra manera, venir i fer el màxim de soroll possible i que no ens sentim nosaltres. I des del lloc que em pertoca, ara mateix, en aquest moment, no em queda un altre que demanar al nostre abonat, soci, simpatitzant, aficionat, que aquest cap de setmana ompli el pavelló i que entre tots ajudem a l'equip. Aquest cap de setmana és molt important, com ja sabeu, i la nostra gent, la nostra afició, doncs, ha de demostrar un cop més com som i el que som capaços de fer a casa nostra. A nivell d'ambient, Josep Maria, està prevista alguna acció per donar una mica més de caliu? A priori no hi ha res excepcional. O sigui, al final és un partit com qualsevol d'altre de l'ACB.
i no hi ha res. Sí que és veritat que hi haurien coses que ens agradaria poder fer, però com que tampoc tenim el pavelló en condicions com per poder-les fer, doncs ens hem d'aguantar. Doncs ara m'has deixat la pilota per rematar, no? Vull dir que tornem al tema de la reforma, Sí. ja que nosaltres, agafant aquest guant que ens has llançat, doncs hi ha una coseta que ens hagués agradat continuar fent, que és aquell salt, però tampoc el podem fer, perquè la situació de les graderies retràctils està una mica agafada amb pinces, com si diguéssim, i doncs això és una coseta que ho deixarem per més endavant. El tema de la reforma, a veure, què et volia dir? Estem amb una reforma que a tu, Josep Maria, si m'ho haguessis de dir amb una paraula, quina faria servir? Amb una paraula és molt difícil, perquè han sigut molts mesos de negociacions i de reunions, i és molt difícil definir-ho amb una paraula. Diguem que a dia d'avui tenim una cosa que fa 10 dies no teníem, i no estic parlant de la roda de premsa. Jo recordo que el primer pressupost que va treure l'Ajuntament de Manresa era de 8 milions d'euros. Tots recordareu la roda de premsa on s'anunciaven els 11 milions i mig d'euros, i a dia d'avui estem al voltant dels 19. I de passar de 8 a 19 milions d'euros, doncs ha sigut un any de negociacions i de nosaltres defensar els interessos del bàsquet Manresa i de defensar que el pavelló havia de tenir unes condicions mínimes indispensables i que sense aquestes condicions mínimes indispensables doncs l'administració no tindria el nostre aval o el nostre suport. Això no treu que l'Ajuntament o qui sigui pot fer i desfer. Vull dir, si la Generalitat diu, bueno, jo poso 5 milions d'euros i l'Ajuntament agafa aquests 5 milions d'euros i fa la remodelació, nosaltres no hi podrem dir res, el pavelló no és nostre. Però una cosa és el que puguin fer i l'altra cosa és que tinguin el nostre suport i el nostre aval. Dit això, jo a la mateixa roda de premsa ho vaig dir i ho reitero, i no me n'amagaré perquè és així. La voluntat del bàsquet Manresa seria de tenir un pavelló nou, i això ho hem dit per activa i per passiva, perquè la ciutat ho necessita, perquè tenim un U22, tenim unes noies que tiben i estan tibant molt. Tenim un altre club com la Salle Manresa que deu tenir 300 i pic nanos més. El nostre territori necessita un altre pavelló. Ara bé, si això no és possible, pels motius que siguin, la nostra feina era defensar al màxim possible els interessos del club i intentar que aquest pavelló es fes en condicions. Llavors, què tenim avui? Doncs avui tenim una remodelació que si s'executa tal qual nosaltres se'ns ha dit i ho tenim per escrit, serà una bona remodelació amb tot un seguit d'equipaments que al principi de tot no podíem ni somiar. Des d'un videomarcador central, una instal·lació d'enginyeria audiovisual com Déu mana, un parquet nou, unes grades retràctils noves, 1.500 localitats, un sistema de climatització, accessos per persones grans, accessos per persones de difícil mobilitat, bar i botiga a peu de carrer, bueno, tot un seguit de coses que jo crec que fan que la remodelació sigui una bona remodelació. I això és el que tenim avui, que us puc assegurar jo que fa 10 dies no teníem. Això vol dir que les negociacions van ser intenses fins l'últim moment? Sí, fins a les últimes hores. Tal qual. I va costar molt? Bueno, doncs 2 anys. Sí, clar, evidentment, perquè estem parlant de quantitats molt grans, estem parlant de molts milions i estem parlant de que la directiva actual no estava disposada a avalar un projecte en el qual nosaltres no hi creiem. I l'Ajuntament doncs, ha anat fent passos, ha anat fent esforços, i això se'ls ha
s'ha de dir, perquè en aquesta vida, quan les coses són bones, s'han de dir, i les dolentes també. I l'Ajuntament ha anat fent esforços fins al punt, repeteixo, de començar amb un pressupost de 8 milions i hem aconseguit tenir-lo de 19. I això vol dir que nosaltres hem sabut fer la nostra feina, entenc, i ells han treballat per poder-ho tirar endavant. Sí, fa 6 mesos es parlava d'aquells famosos 12, no? Sí, 11 i en mig. uns mesos hem passat dels 11 i mig als 19, no? És el salt que s'ha fet, no? Sí, sí. Vam començar, en la primera fase del concurs es parlava de 8 milions d'euros. I fa això, uns mesos, l'Ajuntament va fer aquella roda de premsa, bueno, no va ser ben bé una roda de premsa, va ser una presentació amb mitjans on parlaven d'11 milions i mig. I ara el pressupost que tenim sobre la taula ronda els 19. I ara el projecte que es farà s'ajustarà a això? No tornarà a passar com fa 2 anys, que se'n va anar a 30 i ningú va saber com va anar a 30? Ara hi ha el compromís de que vigilaran que no torni a passar això? Bueno, aquesta és una pregunta que en tot cas se li hauria de fer a l'Ajuntament. Jo entenc que l'encàrrec que té l'estudi d'arquitectura, que en pocs mesos ha d'entregar el projecte executiu, és realitzar un projecte executiu que s'ajusti a les necessitats que nosaltres hem demanat i que finalment se'ns han donat per escrit i se'ns han dit que sí que les complirien. Llavors, si això, les necessitats que nosaltres demanàvem, em puja 18.900 o em puja 19.900 o em puja 19.100, això ho marcarà el projecte executiu, però nosaltres aquí ja no hi podem entrar. Ni hem ni podem entrar. Ja. Entenem que l'equip de govern i el Departament d'Urbanisme sí que ho farà, no? Sí, bueno, clar, és la seva feina. Jo entenc que els serveis tècnics de l'Ajuntament de Manresa vetllaran perquè aquest projecte executiu es faci segons les condicions acordades. I quan hi hagi el projecte executiu, repeteixo, hi haurà els amidaments al detall i llavors sabrem exactament si em costa 19.200 o 19.900 o 18.900. Però a nosaltres no ens importa tant la xifra, que nosaltres des d'un bon principi ja sabíem que pujaria això, però a nosaltres no ens importa tant la xifra, sinó que compleixi amb els condicionants mínims que nosaltres demanàvem, fos quina fos la xifra. O sigui, si els condicionants que nosaltres demanàvem hagués fet que la remodelació en valgués 12, doncs val, 12, nosaltres no tenim cap necessitat que l'Ajuntament gasti més del que ha de gastar. Nosaltres el que volíem és que complís. La nostra feina és fer que el bàsquet Manresa tingui un pavelló ACB amb totes les seves característiques, amb tots els seus ets i uts. I costés el que costés això. Llavors, si les xifres són 19, doncs seran 19. Doncs molt bé. Jo, per lo que d'entre línies entenc, és que realment porteu molt temps picant pedra i veig que realment ja tenies ganes de que d'una vegada per totes es pogués donar llum tota aquesta feina que hi ha hagut a les fosques, no? I que realment jo penso, la meva opinió personal és que és una molt bona feina el que s'ha fet des de l'equip directiu i des de... I també l'Ajuntament, doncs, finalment també al final s'ha ajustat a el que es demanava, no? I al final, doncs, jo crec que hem aconseguit una reforma que farà justícia una miqueta i podrem estar contents de tenir un pavelló actualitzat i com Déu mana, no? Del finançament us han dit quan se sabrà si les altres institucions aporten? Sabeu alguna cosa? No, en detall no. De fet, l'alcalde, el dia de la roda de premsa, va dir que estaven emparaulades, però que es depenia, diguéssim, de pressupostos generals de l'Estat i de la Generalitat i no ho sé. Jo el que us puc dir és el que acabo de sentir fa 20 minuts. Sí. Que ha sigut el president de la Generalitat dient que la Generalitat estaria al costat de l'Ajuntament de Manresa
per la seva aportació a l'hora d'executar el pavelló. Ara estic veient Regió 7, precisament, que publica una entrevista amb el president Illa abans d'aquesta gala i que sí, doncs afirma això, que hi haurà aportació al Congost, no diu exactament quan, i també per la Fàbrica Nova, que és un altre gran projecte universitari i que són 10 milions d'euros. Aquí sí que he de donar la xifra i bé, està bé doncs, que la Generalitat doncs, almenys doncs, es mulli per Manresa i per tot el que s'està fent. Em sembla perfecte. Suposo que tenir també totes les administracions també estan en aquesta línia ideològica mateixa, doncs això també suposo que també ajuda, dic jo, no sé. A veure, no vull ficar-me en temes ideològics, però... Sí, no, està clar que ajuda. Està clar que ajuda. No accelera els processos, perquè no ens pensem que accelera els processos, però ajuda. Llavors, bueno, que tinguem ja el compromís del president i les altres institucions, bueno, han d'esperar també a quina és ben bé la xifra final d'aquest projecte executiu, que com deia el Josep Maria, doncs pot anar oscil·lant aquestes xifres per veure com es reparteix el pastís, però bàsicament l'opció hi és. Sí. Si tot va més o menys normal, Josep Maria, estaríem parlant d'obres el 2027 i el 2028. Tenim més o menys estructurat com seran les fases, quan s'aprofitarà, quan hi hagi competició, si hi haurà algun moment que el pavelló no es podrà utilitzar, això ho tenim més o menys estudiat. Això és una de les coses que hem anat parlant amb l'estudi d'arquitectura que està desenvolupant el projecte, i la idea amb la que s'està treballant és que, com que l'ampliació, i ara parlo de l'ampliació, no de la reforma, sinó l'ampliació en quant a capacitat, bàsicament es fa a partir de sota canasta, diguéssim, dels dos fons. La idea és que es pugui entrenar i es pugui jugar mentre es fan les obres des de fora i que aquestes obres, diguéssim, coincideixin amb el final de temporada i en el final de temporada executar les obres de l'interior. I segurament el que caldrà, però això, repeteixo, fins que no hi hagi l'executiu amb un cronograma ben fet, és difícil de dir, però el que caldrà igual és, doncs, a principis de la temporada, demanar a l'ACB doncs, que hi hagi un parell o 3 de partits que se'ns permeti jugar a fora a l'espera de tenir totes les obres acabades. Nosaltres hem insistit per activa i per passiva 50.000 vegades que això s'ha de fer sense que el bàsquet Manresa hagi de deixar de jugar al Nou Congost. Si nosaltres els hi hem dit moltes vegades, i aquest era una cosa important, a ressaltar que no podíem anar a jugar en un altre lloc i que s'intentés fer els màxims possibles dintre de les possibilitats que permet un projecte executiu, contemplar aquesta idea. Però és complicat, no?, que en 5 mesos doncs, s'enllesteixi tot. És un període molt curt, no? Sí i no. Depèn de com es faci el projecte executiu i depèn de la constructora que acabi fent aquest projecte i depèn de moltes coses. Escolta, obres més grans s'han fet en menys temps. És una qüestió de recursos. Vull dir, jo no sé, repeteixo, fins que no hi hagi un projecte executiu, jo no sé, igual amb les partides pressupostàries, ara improviso, i que ningú s'ho agafi com un fet, això, però igual amb una partida pressupostària es destina, jo què sé, 1 milió d'euros a fer no sé quina fase i decideixen que en vez d'1 milió d'euros són 2, perquè en vez de posar-hi 300 treballadors n'han de posar 600, no? De totes maneres, això és de mal dir ara, perquè no hi ha el projecte executiu, però que nosaltres això ho hem demanat 50.000 vegades, això us ho puc confirmar. Vull dir, hem demanat això, que es puguin fer les obres a l'exterior durant la temporada i les obres d'interior en període, diguéssim, que s'hagi acabat la temporada. Això no vol dir que no hi hagi molèsties,
perquè, com ja sabeu tots, obres són molèsties i és pols i són lones i segurament és fred i segurament és calor i porta el doble de feina perquè llavors cada cop que l'equip ha d'entrenar doncs hi ha d'haver una neteja especial perquè, clar, no hi pot haver pols o perquè... I això també té els seus costos. I aquest, mira, podria ser un dels 1.000 motius més pels quals seria millor fer un pavelló nou. Perquè estaríem jugant amunt i un dia agafaríem les maletes, canviaríem de vorera i ens posaríem a jugar al pavelló, el nou Congost, no? Però, clar, podem fer el que podem fer. Molt bé, Josep Maria. Escolta, aprofitaré per fer-te alguna pregunta de les que ens han arribat. Una de les preguntes que ja m'ha arribat un parell de vegades era: entenem que hi haurà un espai dedicat a fer un museu amb cara i ulls, no? O suposo que s'està contemplat. A veure, fer un museu amb cara i ulls... Sí. Bueno, no sé, un espai... Hi haurà un espai, està contemplat un espai bàsquet, diguéssim, no? I aquest espai bàsquet, almenys tal com me l'imagino jo, és un espai que sí que contempla una zona, diguéssim, expositiva, per dir-ho d'alguna manera, però ha de ser un espai perquè és que tampoc no tenim ni els metres quadrats ni tenim... bueno, la capacitat de fer el Museu del Barça, perquè ens entenguem, no? Sí, no, ja t'entenc. I tenim altres necessitats. Llavors, aquest espai ha de permetre tenir una zona expositiva i una zona per explicar la història del nostre club, però també ha de permetre que les empreses hi puguin fer presentacions dels seus productes. És un espai que jo m'imagino on passin coses perquè les famílies puguin venir els dies que no hi ha partit o que juguem a fora, i si juguem el diumenge, doncs que el dissabte el pavelló estigui obert i que les famílies i els amics puguin venir i fer coses. Sí. Està previst que es conservin almenys els plafons que hi ha al vestíbul de la història del club. Ho dic per interès personal, ja que ens va donar una feina, almenys que no us ho carregueu. Bueno, mira, no ho sé, potser haurem de contractar la gent que tregui les pintures de Seixena. Exacte. I que ens treguin els murals. Sí, bueno. Sí. Bueno, nosaltres tenim unes megafotos que també, a veure, on les posarem ara, les megafotos. Bueno, ja trobarem el lloc, ja trobarem el lloc. No, conyes a banda... Intentar-ho, que no se'n vagi tot el canyet, no? Almenys que hi hagi tot el que s'ha fet, que no ens ho carreguem tot. No, bueno, aquestes s'hauran de treure amb prudència perquè, si us ubiqueu, serà precisament les parets que van a terra. Per tant... Sí. Ja. Sí. Bueno, escolta, és igual. Ja buscarem un forat. No d'allò. Molt bé. I la botiga que es va comentar que estarà també a lliure accés a peu de carrer, no? Sí, home, això és de calaix. O sigui, és que això des del minut 1. O sigui, des del minut 1 va ser de les primeres coses que vam dir. O sigui, el pavelló ha de complir diverses coses. La primera és que ha de complir tots uns requeriments tècnics d'un club de bàsquet d'ACB. I això passa des de tenir vestuaris per àrbits dones, perquè, clar, ara hi ha àrbits dones i, evidentment, hi ha d'haver vestuaris per elles. O sigui, una cosa tan bàsica com aquesta. Requeriments, diguéssim, tècnics del tipus que la sala dels fisios pugui estar al costat del gimnàs. O sigui, requeriments tècnics, no? I llavors hi ha requeriments, diguéssim, deixem-ho dir així, d'oci, i llavors hi ha requeriments d'estratègia de màrqueting i de venda. Llavors, els d'oci passen per tot un seguit de coses que ha de complir el pavelló perquè s'hi puguin fer no només espectacles, entre cometes, en el dia dels partits, sinó coses fora dels dies de partit, i llavors hi ha d'haver una part, diguéssim, de màrqueting i de venda del propi club, i això passa per tenir una botiga a peu de carrer. No pot ser que tinguem una botiga a un primer pis on és difícil d'accedir i quan hi ha el pavelló tancat a dia d'avui no hi puguis anar. La botiga ha d'estar oberta i tu un dimecres a la tarda has de poder-te acostar
a deixar el nano, si vols, a l'Egiva o al futbol o a entrenar al bàsquet o al club d'atletisme i entrar i comprar una samarreta. Això és de calaix. Sí, completament d'acord. Xavi, alguna cosa més? Bé, no, suposo que hi haurà, doncs, això, ascensors, que hi haurà una climatització renovada, tot això està previst, no? Totalment. Sí. Molt Vaja, bé. és que una remodelació del pavelló sense un sistema de climatització com Déu mana... Home, és que això... I a més dient-nos vacci, és que a més Sí, té pebrots el tema, saps? Vull dir que... Sí, no. Clar, dius, hòstia... Ai, perdoneu, se m'ha escapat. No, jo repeteixo, hi havia un pressupost de renovació de 8 milions i ara n'hi ha un de 19. Sí. I amb aquests 19 hi ha tot un seguit de requeriments del bàsquet que ens han dit i ens han firmat que estarien inclosos en l'execució. I inclou totes aquestes coses que estem parlant ara. Sí, és que és el més normal del món, sí. Clar. I això que deies dels ascensors i la climatització, Xavier, és un tema de llei Home, i normatiu. tu personalment, Aleix, l'ascensor... Jo personalment el necessito El necessites, per anar a roda de premsa i coses que ara mateix el tema de la feina no em permet. Però que vull dir que tot això de la climatització i els ascensors i tot és un tema que ja no és tema del Baxi, sinó que un cop es fa la remodelació per llei, ara mateix, el 2025, està estipulat que és com necessari. és un pavelló que si s'anés a dret a llei no s'hi podria jugar, perquè està obsolet és poc, no? És un pavelló que és perillós. Sí, correctament. Sí, no, és que aquelles grades retràctils realment fan una mica de cosa, perquè hi ha forats per allà al mig, entre les dues grades, com que van no ajusten i és una mica... En fi. El tema del pavelló, no sé si ja ho tanquem i volia parlar també del tema de la incorporació del Pere Miró a la Fundació, o si voleu afegir alguna cosa més, o del tema del pavelló, o com ho veieu? Ja està? Vale. Doncs res, Josep Maria, escolta, del tema del pavelló, no sé si vols afegir alguna cosa més, i si no, també volia parlar del tema aquest de la gran notícia aquesta de que hem fitxat, tenim un nou membre en el roster, Sí. Estaríem parlant d'una persona importantíssima, manresà, fill predilecte de la ciutat, ex-vicepresident del Comitè Olímpic, Sí. que ha estat 30 anys treballant dintre del que és l'organisme aquest olímpic i que el tenim ara, doncs, que s'ha engrescat i forma part de la Fundació. Suposo que això per tu és un orgull i un honor i tot, no, Josep Maria? Sí, absolutament. Jo, ja ho vaig dir l'altre dia, em sembla, en una entrevista. Quan vam començar l'equip directiu, parlàvem de 3 grans blocs que nosaltres creiem que s'havien de treballar. El primer era el de la refinanciació del club, que és el primer que vam abordar, òbviament per estricta necessitat, amb la negociació amb les entitats bancàries per poder tenir un deute controlat i passar doncs, el que es va aconseguir, no? Passar d'un deute de 5 anys a passar-lo a 20 anys, i això va costar moltes reunions i molta feina i 8 mesos de negociacions. L'altra de les coses que nosaltres dèiem que s'havia d'abordar era el tema del pavelló, i si les coses van com se'ns ha dit que s'havia d'anar, doncs sembla que està encarrilat i llavors correrà més o menys i s'hi gastaran un duro més o un duro menys i això ja ho anirem veient, però pel que fa a la nostra feina ja està encarrilada. I la tercera pota era el que nosaltres dèiem la refundació de la Fundació, i és una de les coses que ara estem començant a abordar, i un dels primers passos que hem fet ha sigut això, em vaig adreçar amb el Pere, li vaig explicar
el projecte que volíem tirar endavant, què és el que volíem fer, i que li demanàvem aviam si ell li faria gràcia, voldria aportar tot el seu coneixement i incloure'l dintre de la fundació. I per joia nostra ens va dir que sí. I em va trucar un dia i em va dir, escolta, Josep Maria, m'agrada molt el que m'expliques, m'agrada el projecte, ja saps que jo sóc del bàsquet Manresa i el segueixo des de Suïssa cada dia, i escolta, i això que voleu fer m'engresca i amb les meves possibilitats, perquè clar, ell viu a Suïssa i clar, no és una persona que visqui al carrer Guimarà, diguéssim. Però sí, escolta, podeu comptar amb mi. I clar, això és un valor afegit al bàsquet Manresa. Ja no parlo de la fundació, el bàsquet Manresa és importantíssim. Vull dir, aquest senyor ha sigut vicepresident del Comitè Olímpic Internacional. Ha sigut la persona que va aconseguir que les dues Corees anessin juntes a uns Jocs Olímpics. O sigui, dos països que estan a matar. Va ser el que va aconseguir que Aràbia Saudita portés dones als Jocs Olímpics. Va ser la persona que va estar a la reconstrucció dels Balcans després de la guerra. O sigui, és una espasa, una persona única està molt acostumada en el món, tu. a mediar, a buscar acords. Sí, i vull dir, és una persona que coneix a tothom, que s'ha fet valdre, que tothom el reconeix com un referent, i escolta tu, que vulgui estar al bàsquet Manresa, no podem donar res més que gràcies. I gràcies i endavant. Escolta, Josep Maria, aprofitem ara el tema de la fundació del bàsquet. És a dir, perquè potser hi ha gent que no sap ben bé, és a dir, quin és el paper de la fundació dintre del club? És a dir, què és la fundació del bàsquet? Perquè penso que hi ha gent que no sap ben bé quin és el seu paper dintre del que és l'organigrama del club i de tota la... no sé, pot fer una mica de resum. Sí, aviam, el bàsquet està estructurat de tal manera que nosaltres bàsicament el que tenim és la Societat Anònima Esportiva, la Fundació, ara parlo en termes molt generals, llavors podríem entrar en detall, però la cosa es faria molt llarga. No. I després el bàsquet base, encara que el bàsquet base a dia d'avui és com si fos un club a part, no? Amb els propis estatuts, etc. Per què? Doncs perquè fa uns anys es va creure que, amb anys d'aquests perillosos de la supervivència del club, doncs per salvar la base sí o sí, doncs per si mai passés alguna cosa a la Societat Anònima Esportiva, doncs que la base pogués seguir treballant i tornar a recréixer des de baix, no? I llavors quin paper fa la Fundació a dia d'avui? Doncs la Fundació bàsicament fa com de coordinadora o està a mig camí entre la Societat Anònima i la base, i és la que treballa, diguéssim, per això, pels nanos, per portar gent de fora, pels pisos que tenim tutelats, amb gent que s'incorpora, això, doncs ara a l'U22, i aquesta és una mica la feina que fa la Fundació. El que passa és que, com a fundació, ha de donar molt més de sí. O sigui, aquest és un paper que està fent ara, que és un paper indispensable, que gràcies a això, doncs, el primer equip, diguéssim, o sigui, la Societat Anònima es pot dedicar al primer equip i la Fundació, doncs, vetlla per la resta, però la Fundació ha de fer més coses, ha de fer moltes més coses. Nosaltres creiem que a la Fundació li hem de treure molt més profit, hem de fer molts més projectes. I no només projectes pel territori, projectes a fora. Nosaltres podem enviar, no ho sé, ara tenim projectes sobre la taula, però que ens hem de mirar bé exactament com ho farem, però doncs perquè agafar uns tècnics, diguéssim, de la nostra base i portar-los a un país durant una setmana o 15 dies, un país amb mancances, amb necessitats, a formar nanos
no només en bàsquet, sinó en salut, en alimentació, i doncs, tenir-los allà 15 dies i fer un conveni amb aquesta gent i ajudar, diguéssim, a tercers, no? I la Fundació ha de vetllar perquè a Manresa es puguin organitzar esdeveniments i es puguin fer coses de tipus de cohesió, ja sabeu tots, i el bàsquet és un esport com qualsevol altre, però que no entén de classes. I escolta, i tothom hi ha de poder accedir, i és una manera d'integrar la gent, i és una manera de cohesionar el territori. Doncs tot aquest tipus de projectes són projectes que ha de fer la Fundació. Molt bé. Molt bé, Josep Maria. Jo crec que Afegir que ara he vist la notícia de Regió 7, que hi ha declaracions del president Illa, i textualment diu que la Generalitat inicialment aportarà 5 milions en espera de la concreció definitiva. És a dir, que es confirma que aporta un quart del pressupost. Bueno, doncs ja donem números. És el que se'ns havia dit, sí. Bueno, molt bé. Bueno, ja està bé que com a mínim el primer dels grans actors confirmi la aportació. A més, en declaracions i en xifres textualment. La cosa jo crec que va en sèrio i ara jo crec que sí que anem ben encaminats per tenir la reforma que mereixem. Aquí he estat mirant el tema aquest tornant al Pere Miró. Deies que la funció que en principi farà el Pere o que col·laborarà és en tema de projectes estratègics, no? Entenc que és això que deies, no? Intentar de posicionar la Fundació en diferents àmbits, no? Sobretot internacional, no? Poder facilitar contactes, per facilitar les coses que creguem que poden ser interessants per millorar el que és el club i tot plegat, no? O sigui que n'hi ha per aquesta cosa. Sí, o sigui, la Fundació ha de pensar, desenvolupar i executar projectes, independentment de la feina que fa avui. Llavors, hem de dotar a la Fundació d'un equip, diguéssim, que pugui fer això. I cadascú, amb les seves possibilitats, amb la seva intervenció, amb la seva feina, etc., doncs aportar el que pugui aportar. En el cas del Pere Miró, és que per poc que aporti, serà moltíssim. Hi haurà més incorporacions, a part del Pere? Està previst? Sí. Ja estem treballant. Jo, Josep Maria, ja saps que fa uns mesos et vaig fer una proposta de projecte, que no cal que expliquem aquí, però que encaixaria perfectament amb lo de la fundació que comentes. M'agradaria saber si properament amb aquest equip de treball que comentes que estàs treballant, si podria fer una reunió, ja ho dic aquí obertament, per proposar el projecte aquest que crec que encaixaria a la Fundació, un dels molts que podríeu fer, però et faig aquesta proposta aquí en obert, a veure si és possible. Mira, et respondré amb el que estava dient fins ara. O sigui, és el tipus de projectes que la Fundació ha de tenir. És un del tipus de projectes que la Fundació ha de tenir. També és veritat que, com us deia abans, o sigui, el primer que vam fer va ser treballar amb el refinançament, després treballar amb el tema del pavelló. També heu de pensar que la directiva actual porta en 2 anys, no 25. I ara el següent pas és començar amb el tema de la Fundació. I tot just estem a les beceroles, estem començant a treballar-hi i a donar voltes i pensar en gent que s'hi pugui incorporar. I constantment estic parlant amb el president de la Fundació, que és el Josep Vives, que com sabeu està a Argentina. Per tant, la resposta és sí, evidentment, és el tipus de projectes que ha d'encaixar dintre. El que no puc dir ara seria molt agosarat per part meva parlar de timings, perquè... No, jo tampoc puc parlar de timings. Estic, com bé saps, treballant-hi, perquè és una cosa que se'm va encarregar
que vosaltres ja sabeu, i jo també estic treballant per part meva, però era així, podia comptar amb vosaltres en el moment que tot estigués encausat. De què va, Moltes gràcies. això? De què va això, Aleix, una mica? Dona'ns alguna pista. Una pinzellada. Bueno, com bé sabeu, jo tinc una discapacitat i el que a mi em van encarregar és de si podíem comptar amb el bàsquet Manresa per muntar una secció de bàsquet amb cadira de rodes i jo simplement vaig Molt bé. contactar amb el club per fer els primers passos. Molt bé. Però... Molt interessant, sí senyor. Sí, molt bé, Aleix. Correcte. Molt bé, molt bé. Doncs molt bé, doncs perfecte. Són cosetes, veus, coses que per això ens agrada fer aquest tipus d'espais, perquè així podem parlar tranquil·lament, sense presses, de totes aquestes coses que interessen i que molta gent de vegades es coneix i que fa que doncs, aquest club, que a vegades doncs, sembla que és petit, però amb coses així doncs, és més gran del que molta gent es pensa, no? I que hem d'anar cap a aquesta línia, no? De fer cada cop coses que ens facin sentir més orgullosos. Anem cap a la pilota, Ernest, anem cap a la pilota. M'estic enrotllant molt. Que ens preocupa la pilota. Anem a la pilota, va, anem a la pilota i tancarem aviat a les 10, Tampoc vull allargar-ho molt. La pilota, Josep Maria, aviam. Hi ha preocupació al club per la situació esportiva? Bueno, no, o sigui, preocupació no. Com us ho diria? Aviam, si tots heu vist la jornada d'aquesta setmana, el Granada guanyant el València, el Girona fotent-li 20 punts al Barça, l'Andorra fent també la seva feina. Bueno, no és una temporada fàcil. Els clubs s'han reforçat moltíssim amb uns pressupostos desorbitats i, escolta, nosaltres estem allà, és difícil de dir, estem molt al principi. Preocupació? No, bueno, tots vau sentir amb el Diego... És que això, les declaracions del Diego hi va haver una mica de canvi de discurs, no? Després de Múrcia, d'alguna forma, van ser una mica les alarmes, diguéssim, Bueno, aviam, també és veritat que, escolta, quan acabes de perdre un partit, i ara m'estic posant on no em toca perquè això no em toca, però quan acabes de perdre un partit i m'imagino jo, com a entrenador, no estàs content d'algunes de les accions o alguns dels jugadors que tens i pues, escolta, ho expresses i ja està, i dius que no s'ha jugat bé, i escolta, i si dius que no s'ha jugat bé, doncs no s'ha jugat bé. Això és representatiu i tots ens hem de posar les mans al cap. Ostres, estem molt al principi. Portem 2 anys boníssims. Que això vol dir que hem de mirar cap a una altra banda i que Anxes Castilla? No, de cap de les maneres. S'ha de mirar de corregir el que es fa malament i emfatitzar el que es fa bé. Ara, estem en una situació preocupant. Home, estar en una situació preocupant seria estar 6-0, no? Això seria preocupant. Però jo crec que no, que ens hem de situar tots, primer de tot, amb què és el bàsquet Manresa, ens hem de situar tots amb quins equips ens ha tocat per començar la temporada. Ens hem de situar tots que estem jugant 2 partits per setmana i clar, algú dirà, bueno, doncs i per què els juguem 2 equips? I haguéssim pogut renunciar a Europa, però és que fa 3 mesos hi havia gent que se'ns tirava la jugular només pensant que podíem no jugar a Europa. Escolta, i tenim jugadors que tenim perquè estem jugant a Europa i això ja sabíem que passaria factura, perquè són 2 partits a la setmana i perquè costa preparar els partits del cap de setmana. Val, Josep Maria, però una cosa. És a dir, això està molt bé, jo estic d'acord. Però, si haguéssim... ja en el cas que haguéssim de fer algun moviment, entenc que hi ha musculatura suficient com per fer un moviment un cara i ulls o no? És a dir,
No sé si m'he explicat. No sé què vols dir si hi ha musculatura per fer un moviment. Es refereix... perdó, Ernest, matitzo. Tradueixo. Sí, es refereix que al Diego li van preguntar al postpartit si s'estava mirant al mercat i ell va dir que s'havia de canviar la situació, ja fos al mercat o ja fos tècnico-tàcticament. Llavors, si l'estaff i direcció esportiva considera que s'han de fer canvis en el mercat, tenim el suficient múscul financer com per poder canviar les peces que l'estaff consideri? Gràcies, Aleix. O sigui, aviam, primer de tot és que escanejar el mercat és de les coses que nosaltres, la directiva, demana amb el director esportiu que es faci constantment i l'està fent constantment. Això primera. Segona, fent referència a les paraules que va dir el Diego, evidentment, per això, repeteixo, no sóc jo que ho ha de dir. Entenc jo, pel que ell va dir, doncs, que hi ha una feina interna de veure què passa amb alguns jugadors que potser l'equip tècnic no està prou content com ha d'estar, i escolta, i arribat el moment que es generés la necessitat d'haver d'incorporar algun, doncs, escolta, en parlarem i ho valorarem. Home, si em diguessis, escolta, és que hem de canviar 5 peces, et diria, pues serà que no. Perquè és que ni nosaltres ni el 80% dels equips. No crec que vagi per aquí, però una o dues peces potser sí. Bueno, doncs, arribat el moment, ho estudiarem i, escolta'm, si s'ha de fer, doncs es farà, no ho sé. Jo crec que com us ho diria? Jo no us puc dir ara. Escolta, el que us deia abans, nosaltres no som un club que pugui anar fent, disparant a tot el que es mou. Això vol dir que en el cas de necessitat no es faci res? No, ja ho veurem. El club pot fer un gest, econòmicament parlant? Bueno, depèn de quin gest sigui, sí. Clar, al final els gestos, si la classificació obliga, sempre s'acaben fent, no? Perquè suposa masses coses no fer-los, no? Clar, sí, Xavier, la qüestió sempre és fins a quin punt pots hipotecar o no pots hipotecar el club. O sigui, diguem, escolta, és que farem un gest econòmic X, el club se'l pot permetre? Sí, se'l pot permetre literalment demà. Ja es pot fer un gest que aquest X sigui X per 5? Home, doncs no som el València. I llavors, si volem fitxar un senyor que val 5 vegades el que... Doncs no, però repeteixo, jo en aquest sentit estaria tranquil. No, però ja es dona per fet, perdó, Josep Maria, que el director esportiu en qüestió està buscant opcions dintre del nostre mercat. Això ja es dona per suposat. Bueno, ho vull donar per suposat, però... Home, és probable aquesta setmana, per exemple, que hi hagi algun petit retoc aquesta mateixa setmana? Jo això ara no us ho puc respondre. Val. D'alguna forma ja és una resposta. Vull dir, això no us ho puc dir. El que us puc dir és que des del minut 1 s'ha demanat, diguéssim, que en el cas de necessitat tinguéssim rastrejats el mercat per no haver d'anar a córrer cuita a buscar algú tirant els cèntims i arreplegant qualsevol cosa. I, per tant, aquesta feina s'està fent, i s'està fent molt bé. I això vol dir doncs, que hi ha tot un seguit de peces que estan allà a sobre, que es van observant, es van mirant, es van tantejant,
i en el moment de que faci falta doncs es farà el gest si s'ha de fer. Aquesta temporada hi ha molts jugadors nous i costa també adaptar-los, és un procés. Tu també estàs participant en això, estàs parlant amb tota aquesta sèrie de jugadors que tenen un pes perquè tenen una responsabilitat i potser els hi costa. Estàs parlant amb ells? Mira, jo m'hi poso... o sigui, jo parlo amb alguns jugadors i parlo amb ells i m'expliquen coses i jo doncs, m'hi fico, però fins a on jo considero que m'hi he de posar. Aquí tenim un cos tècnic molt bo, tenim un director esportiu molt bo i el president té la feina que té. L'altra cosa és que també per la tipologia de club que som i per la proximitat i perquè són nanos que tots tenen el meu mòbil i jo tinc el seu i sortim pel carrer i ens trobem i n'agafo un i el porto de compres a no sé on o el convido a sopar a casa. Doncs per què? Som el club que som i perquè també una miqueta és el meu tarannà, no? De ser el màxim de proper que pugui i ajudar amb el que pugui a la gent que integra el club. Ara, hi ha coses que jo no haig de fer i no em pertoquen. Perquè per això hi ha un director esportiu del qual n'estem completament contents i orgullosos i perquè tenim un entrenador excel·lent del qual n'estem contents i orgullosos i tenim un equip tècnic fantàstic. Però ni que sigui de forma informal, et comenten, ostres, l'ACB no m'esperava aquest nivell o m'ha sorprès això ho diuen? Sí, Xavier, com et pots imaginar, et diuen de tot, des de nois d'aquests que puguin tenir una mala temporada personal perquè, jo què sé, ara ho dic així, que no és el cas, perquè els ha deixat la nòvia, m'explico, nois que diuen, ostres, tu, jo venia de jugar no sé on i allà no sé què, i arribo aquí, carai, tu, això és una altra cosa, no? I al revés, i al revés, de gent que et ve i et diu, ostres, tu, és que això és fantàstic, és meravellós poder jugar a l'ACB i poder competir d'aquesta manera i llavors, doncs, tu com a persona, almenys el que intento jo és intentar, doncs, això, quan parlo amb ells, doncs, explicar-los com ho veig jo, què és el que veuen ells i tot plegat, i ja està. Però la meva feina no és la d'entrar en la feina tècnica. Jo sóc el president. Això ho fa el cos tècnic i el director esportiu i els fisios i els metges i tot plegat. El meu és un tema més personal. També cal dir que des d'aquesta temporada l'encarregat, el vicepresident esportiu, és el Joaquim Serracanta, no? El que està encarregat del tema esportiu. Sí, no. Torno a lo d'abans. Nosaltres som el club que som i en el moment de que doncs personalment vaig parlar amb el Pedro Moro perquè s'incorporés quan a mi em van fer president i després vaig anar a buscar el Quim Serracanta i amb el Montse Selves i després ens vam organitzar internament i estem organitzats per àrees i el Quim sí que és veritat doncs, que en la part esportiva és la part que més toca a ell. Però és tot molt consensuat, treballem molt en equip, no prenem decisions unilaterals, sinó que tot ens ho parlem i tot ho discutim perquè ens agrada treballar així i perquè creiem que és la millor manera de fer-ho. El Quim també és capdavanter de quinzenars, no? Una gran aportació. Però l'altre dia, inclús en fòrums d'aficionats, es parlava Manresa s'ha fet prou rasclet de les empreses que hi ha, ajuden prou, caldria més. Quina opinió en tens d'això? Què esteu fent? Quina resposta hi ha? Bueno, caldria més, està clar que caldria més. I caldria més per totes parts i deixa'm-ho dir aquí i així. També caldria que la Diputació de Barcelona en aquest sentit ens ajudés. La Diputació de Lleida bé que ajuda i posa diners al Lleida i a més em posa moltíssims.
I les empreses del territori, doncs mira, Xavier, hi ha de tot. Hi ha empreses que sí que són proactives, sí que tenen ganes d'ajudar i totes amb la seva mesura i n'hi ha que et diuen, escolta, mira, és que nosaltres podem aportar 2.000 euros l'any i és el que tenim. I escolta, i tu et treus el barret perquè dius, escolta, aquesta gent està facturant el que està facturant i fa el gest, no? I n'hi ha que no, i n'hi ha que no en volen saber res de res. I n'hi ha de petites que no en volen saber res de res i n'hi ha de molt grans que no en volen saber res de res. I nosaltres, doncs, perquè també és part de la nostra feina, doncs, de la mateixa manera que fèiem amb els jugadors, doncs ho fem amb les empreses, és rastrejar, tenir reunions, anar-los a veure, explicar-los quin és el projecte del bàsquet Manresa, explicar-los que estem generant 4,4 milions d'euros amb impactes amb mitjans de comunicació, els expliquem el projecte de la fundació, els expliquem la incorporació del Pere Miró. Tot això ho fem i, bueno, doncs això, n'hi ha de més receptius i n'hi ha de menys. Ens agradaria que algunes de les empreses grans hi participessin d'una manera més activa? Doncs sí, òbviament. Clar que sí, perquè nosaltres entenem que el bàsquet Manresa és per Manresa i pel nostre territori molt més que un equip de bàsquet. I no vull copiar l'eslògan del Barça, però és més que un club de bàsquet i jo crec que ajudar i ja no només és ajudar, sinó és que nosaltres estem generant els mateixos impactes que pot estar generant la penya, i ara per parlar de la penya, no? Vull dir, llavors, escolta, si estem generant els mateixos impactes que pot generar la penya en mitjans de comunicació, no? Aquests 4,4 milions d'euros, escolta, doncs això beneficia les empreses. Sí. 55 partits aquesta temporada. Com a mínim. Bé, sí, és així. És una llàstima que no hi hagi més empreses, doncs, o empreses grans, no? Que tots no cabi també en alguna, doncs que no acabin de fer el pas, o com a mínim, per exemple, doncs, amb el tema de la fundació, doncs el tema de donar musculatura a la fundació, pel tema dels nanos, el bàsquet base, això és una cosa que no acabo d'entendre, que costi tant, que apostin, però bueno. Sí, mira, penso una cosa. És el mateix que amb segons quines administracions. N'hi ha que s'ho creuen això i n'hi ha que no s'ho creuen. I si voleu, parlem del tema del partit d'Israel, però n'hi ha que ajuden i n'hi ha que no ajuden. I és així. I els que no volen ajudar, per molt que hi parlis, per molt que els expliquis, per molt que els argumentis, doncs no volen. Bueno. Tema del partit d'Israel contra el Hapoel, que també ara hi ha una frase em sembla que va ser una frase del Diego Campo, que deia que va ser un partit que no va durar 40 minuts, sinó que va durar 40 dies. I realment... 40 dies i 40 nits, diguéssim. 40 nits. I en el cas del Josep Maria, també amb un component personal de molt desgast, no? Sí. A veure si ja ho explicarà ell. Sí, van ser dies molt durs. Van ser dies molt durs, d'aquells dies que et costa dormir i segons quin tipus d'afirmacions públiques, gairebé en seu parlamentària, on es carreguen de raons per dir-li amb el bàsquet Manresa que ha de prohibir un partit, sapiguent de totes que el bàsquet Manresa no tenia potestat per prohibir el partit, doncs, i així, doncs, no sé, suposo que políticament doncs, quedes molt bé amb la teva gent, però estàs carregant tots els neulers contra una gent que no. Vaja, que no. I això és dur, perquè saps perfectament que ells saben que tu no pots, perquè si nosaltres haguéssim deixat de jugar aquest partit, ens haguéssim pogut, haguéssim pogut acabar amb 94 anys d'història, ens haguéssim pogut fer un forat econòmic important, ens haguéssim pogut treure d'Europa no un any, sinó 2, o els que fessin falta. Llavors nosaltres estàvem lligats de mans i peus i ens vam passar moltes setmanes amb moltes reunions demanant
fins i tot vehementment parlant, gairebé exigint que la gent que tenia capacitat per dir aquest partit es juga o no, la gent que realment en tenia, doncs es posicionés i que ho digués obertament i que no digués obertament una cosa i després una altra, i això va ser molt dur, i temes personals a part, però home, no va ser gens fàcil, i haver d'anar escortat al pavelló pues, no fa gràcia. O sigui, anàvem 3 cotxes dels Mossos d'Esquadra per davant, una furgoneta dels Mossos d'Esquadra, 2 autobusos dels nostres, una altra furgoneta dels Mossos d'Esquadra, 3 cotxes més dels Mossos d'Esquadra i un cotxe de la policia local. Home, la veritat, escolta, que són nanos de 20 i pico d'anys que anaven a jugar un partit de bàsquet, dels quals el 90% no sabia ni de què estava passant ni de què se'ls... Llavors, és dur, sí. Sí, i el dia 30 de desembre a Israel. I el dia 30 de desembre a Israel, pues, ja veurem. En principi sembla que sí, hi ha moments que sembla que no. Bueno, escolta, per l'experiència que tenim, wait and see. Anem deixant passar els dies, anem veient aviam quines notícies ens arriben, què ens comuniquen, i anem a veure aviam com va. Jo fa 15 dies amb el secretari general de l'Esport en un dinar li vaig demanar obertament si hem d'anar a jugar allà. Entenc que la Generalitat parlarà amb cònsols, ambaixadors, no ho sé. Quina és la... Suposo que rebrem algun tipus d'informació en aquest sentit. Ja veurem. Perquè a hores d'ara no hi ha cap notificació ni d'Eurolliga ni... Mira, aquestes coses és com... Passarà, jo molt em temo que passarà com quan van venir el Hapoel aquí. Fins a l'últim moment no sabrem res del cert. No sé, em puc equivocar, però ja veurem. Ara jo crec que és molt prematur. És que a més, una setmana abans pot passar alguna cosa que ho canviï tot, no? Per això, totalment. Llavors, bueno, ja ho veurem. Jo repeteixo, et queda un regust agredolç, perquè per una banda, doncs això, doncs des de rebre la felicitació del Pere Miró, que és la màxima autoritat del món en aquest tipus de conflictes, dient, escolta, ho heu fet molt bé, i això dius, bueno, doncs ho hem fet com bonament hem pogut i posant totes les ganes i tota la feina possible, però, escolta, no és agradable la situació ni molt menys, i haver de jugar a porta tancada no és agradable i rebre segons quin tipus d'acusacions o de... Doncs no és agradable. Bueno, ja està. Sí. Forma part del càrrec, però és dur, sí. Sí. Aviam, quan ja és això, forma part del càrrec i ja estàs al davant i sóc el màxim representant del club i ja està. I quan ja... O sigui, quan estàs en aquesta situació no estàs allà, diguéssim, per anar a veure el partit i ja està. Estàs per treballar i quan treballes en projectes, aquest o qualsevol altre, doncs hi ha bons moments i mals moments. Bueno, doncs aquest no ha sigut els agradables, deixem-ho dir així. Molt bé, Josep Maria. Jo crec que ja anem tancant, perquè si no se'ns allargarà molt. Esperem tenir bones notícies el que resta de temporada, que demà hi hagi un bon partit a Romania, no? Sí. I que la setmana ja també acabi bé el Congost el diumenge. Sí, jo, deixeu-me, i torno al principi de tot, deixeu-me fer una crida des d'aquí a tota la nostra gent que el diumenge ompli el nou Congost. Jo ho tornaré a dir i ho diré 50.000 vegades. Teníem la millor afició de l'ACB. El club necessita, l'equip necessita la nostra afició al 100%.
i a treballar i ja està, i a disfrutar del bàsquet. I bueno, esperem que demà es faci un bon partit i esperem que diumenge es faci un bon partit i tranquil·litat. I escolta, farem el que s'hagi de fer per anar bé. I ja està, i això és el que jo puc dir, farem el que s'hagi de fer per anar bé. Molt bé, Josep Maria. Doncs, escolta, m'afegeixo a la crida que tothom qui vingui, que tothom al Congost, és un horari una mica emprenyador perquè és al migdia, com deia el gran Xano, a l'hora del vermut, però bueno, hem d'omplir el Congost al màxim. Ells vindran en massa, ja ho sabem, vindran aquí en plan marea Bordeus, en plan fer un tsunami aquí al Congost, i aquí el que s'han de trobar és un mur vermell i encès al costat de l'equip. Doncs res més. No sé, Xevi, vols comentar alguna cosa més? Res més, doncs molts ànims a tots i a continuar pedalant, que això és llarg. Aleix, alguna cosa més? No, res més, donar molts ànims al Josep Maria i a tothom i que ens agafem fort, que la temporada és molt llarga i que acaba de començar. Exacte. Jo crec, perdoneu, jo crec que ens hem de quedar amb això que acaba de dir l'Aleix. La temporada és molt llarga, acaba de començar, aquesta temporada passaran moltes coses i ja sabem que és difícil i sabem que costa, però, escolta, no serà perquè no lluitarem i posarem totes les ganes als esforços que facin falta. Perfecte, doncs ja està. Doncs deixem-ho així. És un bon final, que ho donarem tot i que aguantarem aquí com el que faci falta. I que som a Manresa. Exacte. Sí, això ha de quedar gravat a foc, que sembla que alguns... Ara us faré un petit spoiler. Estem de cara a aquest dissabte, hi ha un aniversari molt senyalat d'un mite del bàsquet Manresa, que ja ho sabreu, que farà 80 anys i que li farem un petit homenatge des de les xarxes de la grada. Ja us ho dic ara, Joan Martínez, un extraordinari jugador, el màxim anotador de la nostra història, que farà 80 anys i farem un petit detall. Doncs res més. Molt bé. Xavier, doncs bona nit i a guanyar. Vinga, som-hi. Ara. Gràcies a tots i bona nit. Bona nit. Adéu.